L'Alguer, d'Àngel Cano. Tot perfum, el seu nom, un nom, fet d'herbes apreciades, bombat de mar i de vent saborós, de corall del toc prepotent, quan estén, quemant daurat l'olivar, pròbit forestal i en dolç onejament recobreix el dors dels tossals aromàtics, de l'escaleta, de clivis on se sembra, on s'aculli pa pels nens. Tot perfum, el seu nom, el nom d'una terra de noble, superb llinatge que tot emmiralla el seu mar. Aigües espumoses que assalten la ribera. Si fa l'espí a la lluna, alcen cap al firmament eixams de pedres, precioses brillants, oloroses de selva i salabror, que infonen la fe, l'esperança fan renéixer. Heu escoltat L'Alguer, d'Àngel Cano.